I seguim amb aquest matinal Premià Mèdia amb l'Espai Valors, primer també d'aquesta temporada 2022-2023 amb Josep Maria Barroso. Que no sabeu qui és el Barroso? Home, el Barroso, per favor, per favor. Si hem tingut Barroso aquí per triplicat, no? El Valors tot l'estiu, en viu l'estiu, que no ha parat aquí formant part d'aquesta... D'aquesta locura. Sí, una mica sí, també ho haig de dir, eh? Però tu has passat bé, no? Jo he gaudit moltíssim, he après molt, ens hem fet amics, i ja, clar, tenia els Valors de tertúlia, de senyal, crec que això ja torna un altre cop, Lola, ja em trobava a faltar. Sí, molt. Bueno, no molt, perquè t'he vist quasi cada dia. És veritat. No hi ha hagut temps a trobar-nos a faltar perquè t'he vist molt pel poble. Per tant, això vol dir que ets un home de poble, que vas per als indrets habituals i que és molt fàcil el trobar-se amb el Barroso. Com, bueno, ell té una gran agenda i, de fet, avui ens ha portat a una amiga, que és la Cristina Frías, que és experta en mindfulness. Bon dia, Cristina. Bon dia. I molt contenta perquè és la teva primera vegada en ràdio i això sempre ens fa molta il·lusió que algú s'estreni aquí, en aquest cas, a Matinal Premià Mèdia, a Premià Mèdia. I a més amb els Valors, que és un espai que per la gent que no ho conegui, que ja ho coneixen perquè ja portem uns mesos, sempre posem una paraula i des d'aquí has d'haver moltes preguntes i moltes coses de temes de la vida, no? I en aquest cas vam pensar en el Mindfulness i en la Cristina, perquè la Cristina està cursant un grau de psicologia a la UOC, ha fet un màster en coaching, no?, a la Salle de Barcelona, a part també que és professora de dansa, si no m'equivoco, no, Cristina? Va estudiar música al Liceu. O sigui, té un currículum molt complet. Sí, sí, molt variat, eh? Molt variat. Ha fet molta cosa. Però tot està relacionat, eh? Clar, tot té una conjunció. Bueno, ara ens explicaràs com convergeix la dansa amb el mindfulness, perquè de moment... Sí, perfectament. Sí, perquè de fet el creador del mindfulness, que és l'occident, que és el Jon Kabat-Zinn, és un senyor que, per exemple, els seus pares, pare metge i mare artista, pintora. Jo sempre he pensat que hi ha molta... Que és molt important, que hi ha molta relació, que és molt important que una persona no sigui només... que tingui una formació tècnica, no? Sinó que està molt bé que s'envolti de temes artístics per aprendre de la vida, senzillament. Penso que és molt important tindre les dues coses. Sempre ho he tingut molt en compte. I també de l'autor que has dit, del creador del Mindfulness, m'agradaria saber, jo suposo que l'audiència de tots també, ben bé què és el Mindfulness en si, o sigui, que faci 5 cèntims per saber què és. La traducció de la paraula anglosaxona, perquè bueno, es va crear... Posa-li el micro una mica més cap a... Així està bé? Sí. Doncs la traducció de la paraula mindfulness és atenció plena o consciència plena. Aleshores, és una teràpia conductual. Què vol dir això? Que ens fa canviar per la gestió emocional, ens fa canviar de conductes. I això és molt important, perquè avui... en dia, tal com estem vivint, en el món que estem vivint, que ja fa temps, però bueno, ara encara, cada vegada més i cada vegada més, aquesta societat occidental on estem compartint, doncs és molt, molt complexa. Molt complexa, tenim molts estímuls externs, masses, molts problemes, i ens hem acostumat a tenir com una mica dependència de ser una mica negatius. Per tot el que estem vivint, vols dir? O per tots els inputs que tenim per fora? Perquè també la societat s'ha tornat una mica emocionalment gandula, no? Per dir-ho d'alguna manera. I això fa doncs, que cada vegada aquesta ment, que a la Índia es diu la mente del mono, no? Precisament perquè és aquesta rumiació que sentim contínuament de això no ho faig bé, ho he de fer-ho millor, aquestes exigències, això és fatal, l'altre no sé què, les notícies, què faré ara, potser em quedo sense feina, potser hi ara el Covid... Ara Cristina, COVID. Et volia preguntar una cosa. Normalment ens movem una mica per modes, per corrents, no? De cop i volta apareix una paraula com aquesta, no? Sí, mindfulness, exacte. I tota pues, una sèrie de persones que en parlen, que parlen d'aquest aquí i ara, de la consciència plena, i al final...
amb els anys que jo tinc ja, que són bastants, acabes pensant, això no és una moda més? Ara No. ens parlen d'això i per què no ens han parlat fa 5, 10, 15 o 20 anys? Sembla que són com corrents que es posen de moda i després passa i ve un Sí. altre corrent que parla d'una altra Tens cosa. raó. Sí. A veure, mira, el que passa realment és que ja molt abans de crisi hi havia societats orientals on ja se sabia tot això, com treballava la ment, com nosaltres mateixos podem gestionar l'ego, bueno, tot en general la regulació i el tema de la salut emocional. Ja es coneixia tot això, de fet, hi ha molts, bueno, en el budisme n'està ple, vull dir, hi ha una part de mindfulness que és la part que s'adapta a aquest programa, que és la meditació, que ja ve de fa cents i cents i mils d'anys. O sigui, que potser no... És que no hi havíem caigut. Però jo crec que això es quedarà aquí per sempre, perquè és bàsic. Jo és veig... bàsic per al moment en què estem vivint no, ara? No, sempre. Sempre. Ara el que passa és que hi ha hagut un... Ja és un tema ja urgent. O sigui, hem arribat al moment en què ja és urgent fer aquesta feina. Pot ser que sigui com una catarsi, estem tots, no?, pel tot el tema econòmic, per la pandèmia... Ojalà que... fos una catarsi. O l'estrès que patim, perquè tu deies que això també és una sí. rumiació, no?, això del tema sí. del món, que tenim tots al cap, no?, i sempre aquesta autoexigència que tenim, aquesta ansietat, amb el mindfulness, que, com bé deies, que és l'atenció plena, diguem-ne que podem portar-ho molt millor, això, no? Regular. Podem arribar a regular-ho, podem estar més tranquils interiorment. I tant, és una pràctica, és un entrenament mental. I com fas aquest entrenament mental? Una persona que vagi, no sé, al teu estudi, on tu estiguis donant aquests tallers, sí. podríem dir, què feu a la pràctica? Com es materialitza? Sí, és molt fàcil, eh? És, com ja us deia, de vegades sembla que és tan fàcil que dius, ostres, per què no ho havia vist mai, com tu molt bé deies. Aleshores, jo, per exemple, ho vaig descobrir perquè ja amb una edat molt avançada em va donar per estudiar psicologia a la universitat. I bueno, el grau abans de psicologia no exercia aquestes assignatures i en canvi em vaig trobar que el mindfulness apareixia per tot arreu. O sigui, a infinitat d'assignatures, inclús les neurobiològiques, no? I perquè hi ha canvis conductuals en cerebrals i aleshores canvis de les redes neuronals. I deies, ostres, com pot ser que això no ens hagin dit? Jo és el primer que vaig pensar, igual que vosaltres. Clar, te l'anaves trobant en diferents assignatures, m'imagino, i deies, si tan important és, per què no se'n parlava més abans, no? Per què no se'n parlava? Vés a saber, perquè potser bueno, ja ens posaríem a parlar d'altres temes massa profuns que potser ara ja no ens tocaria, no? Però sí que és cert, aleshores una persona que ve, doncs primer ens ha d'explicar què li passa. I aleshores, per exemple, els camps d'acció de mindfulness són els de la salut, tant física com mental, o sigui, a on es pot aplicar, és a la salut, tant física com mental, per exemple, malalts oncològics. El creador de mindfulness, un dels creadors com us deia, a Occident, el Jon Kabat-Zinn, doncs té un programa que és el MBSR, que és un programa molt important que es fa en una clínica de la Universitat de Massachusetts per la reducció de l'estrès. Aleshores... Aquí és un tema a punt. Vull fer aquest apunt sí. perquè malauradament hi ha molta gent que pateix càncer, sí. quasi totes les famílies en coneixem alguna persona, I no? Tant. I tots serem clients d'algun cop, sí, no? Sí, sembla que tard o d'hora o nosaltres o algú de la família o algun dels nostres amics, jo conec ara mateix ja dos o tres casos bastant propers, i clar, aquestes persones viuen una situació d'estrès, de dir... què em passarà? Clar. Em moriré? Passat, o sigui, sí. no me'n surto, he començat quimio, em trobo fatal, i m'ho deia una amiga, diu, és que estic fatal, fatal, i és lògic que aquesta persona Clar. Vulgui parlar del seu futur, no? I tant.
Clar, com li dius a un malalt de càncer, per exemple, pensa en l'aquí i ara, dirà, sí, aquí i ara estic molt fotut o molt fotuda, però vull saber si em moriré o no, és que no puc deixar de pensar-ho. És un pensament inherent a la malaltia, gairebé. Per molt que avui dia sigui molt crònica i se superi molt més que abans, que és així, no? Això està clar, però no es pot evitar pensar-ho. I de vegades aquests malalts es troben molt sols, Cristina, perquè diuen que quan expressen això a la seva família, la família no vol ni parlar-ne. No, no, tu no penses en això. Clar. Bueno, aquí hi ha un tema molt important, que és una paraula. És una paraula molt important, que el mindfulness és un axioma, el principal de mindfulness, que és l'acceptació. De què t'està passant en aquest moment. Exacte. Si nosaltres no acceptem el moment present que estem vivint, poca cosa podem canviar. Que és dur? Sí, però és molt més dur trobar-se sol, no poder gestionar res. Inclús estem parlant de que es fan molts programes amb els cuidadors. Clar. Perquè aquest és un altre tema. Sí, sí. Els cuidadors estan sols, no saben què fer, estan treballant, hi ha càncer, o sigui, hi ha càncer infantil, per descomptat, vull dir, imagina't, com algú tan devastador, com ho pots arribar a assumir, gestionar, no? A empassar, a acceptar, sí. Bueno, és una manera de que realment tot aquest estrès acumulat i tots aquests pensaments baixen, es redueixen, i a pesar de tot el que està, a banda de tot el que està passant al teu voltant, tu estàs en pau i estàs tranquil i ho pots més o menys portar. I ara mateix sembla una tonteria, no? Però és que en el moment en què comences a fer mindfulness, te n'adones que és així. I de sobte vas practicant i et vas, a banda de tot el que et pugui passar, que pugui semblar molt greu, i que ho és, però et trobes molt bé i pots reduir fins i tot el dolor. O sigui, és una forma de gestionar el dolor. Això ja són paraules majors, no? Sí. Josep Maria? No ho sabia, això. No, jo tampoc, era que podies... A veure, la ment sempre diuen que mana sobre el cos, està clar. Perquè és molt poderosa. I si tu tens la ment en pau i l'aconsegueixes tranquil·litzar i tot això, doncs això, evidentment, té resultats amb el cos. Exacte. No, si tu tens la teva atenció plena, tens el cap mitjanament una mica clar, no per veure i assumir el que t'està passant, potser ho acceptes i pots veure per on pots anar, no? Quins camins. Això és més o menys el que... Es redueix perquè tu ho veus d'una forma diferent. Vale. I aleshores pots fer coses per reduir-lo, pots acceptar-ho, conviure amb allò, perquè el que no pots fer sempre, que potser tenim l'acostum de fugir, no? És una mica... A veure, jo aconsello que les persones comencin a fer alguna pràctica cada dia, i més que res perquè quan ja has entrat i saps el canvi que es pot produir, de seguida ho entens, més que parlant, no? Que resulta una mica així, ostres, com pot ser que amb tot el que està passant i ara arriba això... Ara d'una altra manera, no? Clar, i ara arriba això i resulta que ho cura tot. A veure, no és això, vull dir, no... No és però sí, no, però sí que hi ha canvis biològics. Està claríssim. O sigui, a la que hi ha canvis en les cadenes neuronals, es produeixen a la vegada canvis biològics fins i tot a nivell de genètic. Vull dir que això és real i està comprovat, i a més hi ha molts estudis comprovats sobre els canvis neuronals a totes les universitats del món. Pensa que a partir dels anys 70 es van començar a fer estudis i fins ja a partir dels 90 han crescut de forma exponencial del mindfulness, però algú fora de lo normal, i això vol dir que ha d'anar bé. No, clar, no, si dius que canvis fins i tot genètics, o sigui, quan tu prens d'una altra manera o entres dins d'aquesta disciplina, ho pots veure millor, no? També els teus canvis neuronals, en el cervell, en tot el teu cos, biològics, clar. És molt interessant això. Moltíssim, perquè hi ha també aquesta frase que jo crec que ja tots hem sentit alguna vegada, de l'important no és el que et passa, sinó com tu acceptes o et prens allò que et passa. Exactament. I al final és molt important això. O sigui, exactament. Hem de pensar el que significa realment aquesta frase, no? Tu pots tenir una mala ratxa en la feina, amb la parella, amb mil històries, amb una malaltia, el que sigui, però si t'ensenyen a gestionar-ho
i ets capaç de veure-ho d'una altra manera, de no patir-ho d'una manera com obsessiva. Oh, per què m'ha passat això a mi? Que desgraciat que sóc. Perquè a mi és que no me'n surto mai. O sigui, res. I una roda que no mala sort que tinc. Bueno, al final et vas tancant i tot és desgràcia. I emmalalteixes. Sí, això et somatitza després en tu cos, biològicament. Emmalalteixes. Sí, et surten malalties. Però jo he de dir, jo he de dir-te, Lola, perquè jo he practicat també amb la Cristina, també una companya seva, que ho hem fet a l'aire lliure, a la platja. Que no hauràs practicat tu. Bueno, aquest home és un tastaulletes, però no, és perquè és un home molt curiós. És que li encanta experimentar. No, no, sí, és fantàstic, eh? No, i tant. És un home del Renaixement, eh? Sí. Un poco el no, està molt bé. De premia. Nosaltres estem totes pensant que ell és bueno, és, sempre està allò content i sempre... No, no, pues... això és fals. Sí. No, no. No? Ah, jo sempre el veig així. No, no, eh? Em refereixo que aquesta sensació de que perquè una persona és alegre, com li passa al Josep Maria, sí, és optimista, és com que, bueno, mai pateix, aquest sempre és feliç. No, ah, és, no. És, de vegades es banalitza el pensar que una persona, perquè sigui optimista i així forta, amb un caràcter, vull dir, que se'n surt i que tira endavant, pues no pateix. I, sí, sí. No, no, clar. Això és un error que de vegades... I cauen algunes persones. Sí, sí. No, però entraríem sí, en una altra història, no? Que sí, seria interessant exacte. Algun dia de parlar-ne, no? De molt. Que de vegades si ets molt alegre, molt optimista, o intentes banalitzar alguna desgràcia, aquesta mira és aquest, o aquesta, que... No, sí. El no, que passa no. És que intentes viure millor i fer que els que t'envolten també siguin visquin una mica... Visquin millor, clar. Exacte. Exactament. Però jo crec que practicant tots mindfulness, jo, les vegades que ho hem fet, m'he sentit després amb una sensació de tranquil·litat i de pau sí. Que et quedes en relax total. O sigui que això és per, com veia, estava dient la Cristina, no? D'anar a practicar una miqueta sí. Cada dia, no fer un cop i després ja només. No, no. De posar-ho com un hàbit no? A la teva vida, sí, perquè sí, tu practiques cada dia. Sí, jo és que cada vegada tinc més ganes de quedar-me en aquest estat de meditació. És que és fantàstic. Dona'ns, bueno, no sé, una petita pauta sí, per oi? A aquells que ens estan escoltant ara. Alguns tips, no? Exacte. Algun tip, sí, exacte. Alguna, no sé, exemple de què podríem fer. Perquè és veritat, Josep Maria, que la gent com la Cristina, i conec uns quants que ho practiquen, a més, són persones que estàs parlant amb ells i et donen pau. Ai, sí, m'està donant una tranquil·litat. Sí, per... Et relaxen. Exacte. Penseu una cosa, el tema de pensar d'aquesta manera, perquè el mindfulness és una forma de viure, d'acord? No és només una cosa que pots practicar una estona, sinó que al final es converteix en una forma de viure. I què passa? Que quan la gent veu a una persona, no estic parlant de mi, eh? Quan veu una persona que transmet això, que no s'espanta, que no es torna boig o boja davant d'una situació complicada, que diu, mira, calma't, que... o a lo millor no diu res, però només de veure-la, aquella persona ja té una altra forma de comportar-se. Per exemple, quan una persona està molt alterada i de repent et fa un crit o el que sigui, i tu estàs la merda tranquil, aquella persona pensa, ai, mira, potser se li passa. En canvi, si és un exemple molt clar, si tu comences a contestar-li i et poses igual, i que no sé què, i que no sé, i allò pot acabar que, bueno, que te'n vas a casa que dius, mare meva, que estàs tremolant. I avui dia acostuma a passar i dius què està passant en el món. Clar, que tothom a la gent està li dius, molt sola, com sensible. Estàs? I diu, posant que tu... Ah, sí. O sigui, estem tots una mica en aquest plan, no? Que de vegades sí, dius, sí, a veure, una mica de calma, sisplau. Per això us deia que ja és un tema urgent, eh? Ja, sí. Ja és realment urgent i jo m'hi passo moltes hores i també he de dir que crec que és una cosa important que per mi no ha sigut fàcil. Jo sóc la primera que he tingut una vida molt complicada. I bueno, a mi això doncs, m'ha pues salvat la vida. Cristina, anem amb algun d'aquests tips. Sí, perdona. No, tenim temps, però és per la Lola té la intriga i l'interès de saber-ho per poder-ho... No, i ajudar els nostres oients, oients i miradors, i companys. Ens estan mirant perfecte, a través d'aquestes càmeres i companys de la ràdio, evidentment. Quin seria algun d'aquests exemples? Jo, en principi, el que sí que aconsellaria que les primeres vegades sí que cal tindre una persona que et condueixi una mica, no? De totes maneres, tots sabeu que avui en dia amb les xarxes socials i amb tot,
potser no ens beneficiem nosaltres els instructors, però és igual, perquè hi ha moltíssimes meditacions que són curtetes, que són molt, molt portables, i vosaltres senzillament busqueu mindfulness i segur que en trobareu una. Però bàsicament és començar a prendre consciència del present, del moment actual poc a poc. Què vol dir això? Que jo, per exemple, em puc assentar una estona cada dia, que poden ser uns 10 minuts, ja no demanes més, eh? I si són menys, no passa res. O sigui, un dels axiomes més importants del mindfulness és el no jutjar. Què vol dir el no jutjar? Que si jo estic fent la pràctica i m'estan arribant pensaments intrusius, que són, no, és que ara què diu aquest? Ara què he de fer? Ara hauré de baixar a fer això i després hauré d'anar a fer l'altre. O sigui, és igual, no passa res, no et critiquis a tu mateix. O sigui, t'has de respectar, que venen pensaments de por, l'observes, el deixes passar com uns núvols que passen pel cel i tu els vas mirant i l'aire fa que ve i se'n va. Però el fet és no intervenir, no esforçar-se, d'acord? I deixar, doncs, un anclatge molt important, evidentment, és la respiració. Aleshores, amb la respiració el que podem fer és estar en el present, estar anclats en el present. Aleshores, te sentes una estona en un lloc ben tranquil, et poses una música, si vols, que et relaxi, i vas observant les teves respiracions, l'entrada d'aire, com s'expandeix a l'abdomen, com continua el procés de la inspiració i després, de la mateixa forma, el procés d'exhalació. I així contínuament. Durant, si vols, al principi, el primer dia, 2 minuts, 5, m'és igual, el que sigui. Aleshores, què passa? Que de sobte, que això moltes vegades ho hem explicat amb tu, José, que jo crec que ho he explicat molts cops, que és com quan vas conduint. La pràctica de mindfulness és intentar mantenir l'atenció sostinguda en el temps. Què passa? Que quan vas conduint, de vegades arribes a un lloc i dius, ai, no sé com he arribat. Sí. És cert o no? Sí, estava pensant en no sé què. En una altra cosa, en la música. Sí. Condueixes d'una manera automàtica. Sí. Fatal. Que dius, ostres, ja he arribat? Bueno, mira, no ho sé, però és igual, tu ja hi has arribat. No. Sí. Doncs la tensió sostinguda és, estàs, veus que te'n vas, que la ment se'n va, doncs tu molt amablement tornes. Dius, ostres, se m'ha anat al cap. Tornes i et tornes a concentrar. La conducció, per exemple, és una pràctica de mindfulness, com us deia, és del dia a dia, vull dir, és una cosa integrada ja a una forma de viure. És una pràctica informal, però és una pràctica de mindfulness, de l'atenció sostinguda. I amb la respiració passa el mateix, tu estàs amb els ulls tancats, pots estar assentat en una cadira, vull dir, no fa falta ni que estiguis en posició de loto, ni que estiguis en posició de meditació. Que tu estiguis còmode, no? Sí, normalment, jo per exemple, totes les vegades que he vist els instructors importants de mindfulness, els he vist que feien la pràctica sempre amb una cadira, vull dir, no té per què ser algú del budisme, que sí que és veritat que meditar produeix tots, però no ens hem de tancar tampoc amb això, de dir, no, es queda estar allà amb les cames creuades i ara em fan mal, no. O sigui, et poses... Asseguts, normal, que estiguis còmode. Sí, amb una cadira, llavors els braços apoyats a sobre les cames, notes, per exemple, els peus apoyats a terra, i a part de la respiració, el que també pots fer, que és molt efectiu, és començar a fixar-te en les parts del cos. Mentre estàs en silenci o escoltant la música, sents com la planta dels peus està apoyada al terra. Després identifica si tens algun dolor, si tens algun malestar, i vas seguint. A la que portes res, uns minuts, és que és increïble com et canvia el cos mateix. Ja no només et dic la ment, eh? O sigui, és que ja el cos, quan es relaxa una miqueta, aquest malestar ja comença a desaparèixer. Per això us deia el tema que parlàvem del dolor, perquè realment a vegades el dolor és molt més exagerat del que nosaltres, depèn de l'efecte, que això no vol dir que no pateixin dolor, només faltaria, però de vegades és una forma d'intentar calmar-se un mateix perquè les coses incòmodes i el tindre mal al cos i això produeix molt d'estrès i llavors s'incrementa molt el malestar.
Perquè et baixi una mica com el cortisol, no? Sí. Perquè tranquil·litzis i potser el que tu estàs dient, no? Et fa mal, et sents malament, però, bueno, potser Sí. s'atenua una miqueta No, no, és aquest... que s'atenua, o sigui, baixa molt el nivell, moltíssim. I conforme ho vas practicant, cada vegada baixa més. Hi ha estudis de persones que van començar fent uns minuts i acaben fent hores i ni se'n recorden. Hores, eh? Sí, Estem sí. parlant d'hores. És de meditació. Sí, i, no sembla, i sembla, ja us ho dic, jo sempre he sigut com molt hiperactiva i jo pensava que no, i ara és que... Que o no sigui, ho aconseguiries. Clar, quan és el màxim de temps que has estat? He estat... Bueno, bastant, eh? Et fa com cosa a casa, dir-ho? No, no, perquè depèn també això si fas algun retir espiritual o alguna Clar, cosa, però no, a casa, 2 hores. Dues hores. Això no vol dir que no et moguis, eh? A veure, ah. Com ja us deia, el mindfulness és una qüestió de que no has d'estar ni incòmode, ni passa res, ni no t'has d'esforçar, ni ai, no, és que ara m'he de concentrar, perquè les hores sí que hi ha... Clar. Ja no ho faries. Jo sí que m'haig de concentrar una miqueta perquè estem escoltant la música que ens diu que ens queda menys d'un minut i que ens hem d'acomiadar. Moltíssimes gràcies, no, Cristina gràcies a Frías, eh? Experta en mindfulness. M'he quedat gràcies, amb Adalid, Josep Maria eh? Barroso. Gràcies, notícies. A vosaltres.